Benvinguts als vídeos de viatge de l'Apunts de Viatge de Newscat TV. Comencem avui amb un dels primers viatges i en concret anirem a Alaska i al Yukon, dues regions del nord del món que representen una mica en l'ideari col·lectiu una cosa, la cerca de l'or. A finals del segle XIX, cap al 1896, es va trobar or en grans quantitats a la regió del Klondike i de cop i volta tot el món volia anar allà. Més de 100.000 persones van marxar, van deixar les seves cases, les seves famílies i es van fer a l'aventura per anar cap a l'interior del Yukon per trobar aquest or que els esperava. Això ho relaten, per exemple, escriptors famosos com Jack London, que va estar allà buscant aquest or, o, per exemple, després en el cinema, Charles Chaplin, amb la famosa pel·lícula La quimera de l'or, que en blanc i negre va ser una de les primeres grans històries del cinema mundial. I jo, per una banda, també he volgut contribuir-hi i vaig escriure aquest llibre, Terres del Nord, que relato tot el viatge que vaig fer seguint aquesta estela dels cercadors d'or cap a l'interior del Klondike. Què hi podrem trobar aquí? Doncs justament un trekking a través del que s'anomena el Chilkoot Trail, que és el camí que van seguir els cercadors d'or per passar de Skagway, que està a la zona d'Alaska, fins a l'interior del Yukon, una sèrie de passos de muntanya de 53 quilòmetres de longitud, però que contenen moltíssimes restes encara de tota aquella epopeia humana que es van anar deixant a banda i banda del camí. Això significa que diuen, l'anomenen, el museu més llarg del món, perquè mentre tothom anava pujant i pujant, hi havia coses que es feien malbé, gent que se'n cansava, que ho abandonava tot i ho deixava tirat al mig del camí. Com que els altres que venien portaven el mateix, no ho recollien. De fet, el govern del Canadà, la policia muntada, va forçar a tots els que volien entrar al Yukon per anar a buscar or a portar una tonelada d'aliments, equipament, roba, totes les eines per poder excavar, de manera que aquesta tonelada l'havien de transportar per sobre de la muntanya fins a entrar al Yukon. Un cop aquí, construïen una barca, la posaven en el llac de Bennett i a partir d'aquí anaven baixant per tot el que és el riu Yukon fins a arribar a Dawson City, la ciutat que va néixer al costat del jaciment d'or del Klondike. Doncs trobarem les restes de tota aquesta mineria que hi ha hagut al llarg dels anys, des dels primers miners que anaven amb pic i pala i després al plat per anar batent l'or, fins a les grans construccions, les grans dragues que, construïdes ex professo en aquella zona, anaven gastant el terreny per extreure fins a l'última palleta. Avui en dia encara hi ha or al Klondike, encara hi ha alguns miners d'aquests irreductibles que estan intentant trobar el que la gent no ha trobat encara i, de fet, alguns turistes diuen que fins i tot ells, agafant algun tros de terra i netejant-la, han arribat a trobar algunes palletes. Us convido a viatjar amb mi, ja sigui a través d'aquest vídeo o del llibre de Terres del Nord, cap a aquesta zona on encara conserva tota aquesta història que, a més, també ha passat a l'imaginari col·lectiu de tota la febre de l'or.